Estimat Rosselló, si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant a l'Alguer, i senties en mi com és viu i arrelat i tan clar aquest nostre parlar català de l'Alguer. Com et diu el teu nom i somriu la ciutat de l'Alguer. Em sembla que el primer espectacle professional que vaig fer va ser l'any 90, per tant, hi ha plogut una mica, em sembla que són 23 anys de direccions continuades a l'entorn d'escenaris molt diversos. De fet, jo em dedico al teatre d'una forma o altra gràcies a Salvador Espriu. Jo recordo que estudiava COU a l'Institut de Blanes, jo sóc fill de Lloret, i el professor de literatura que tenia, el Josep Maria Salavall Daura, va saber que amb el grup d'aficionats de Lloret estàvem volent assajar l'Antígona d'Espriu i em va dir, truca'l, que li farà il·lusió saber-ho. I em va donar el seu telèfon. I l'any 79 vaig trucar a Salvador Espriu per dir-li que volíem fer amb el grup d'aficionats del teatre a Lloret l'espectacle. Ell ja es va mostrar interessat, va tenir una relació cordial amb l'espectacle, però aquell espectacle que jo m'hi havia costat molt tènue i lleugerament va acabar sent un primer pas en el món del teatre. Com la major part de la gent que ens dedicava al teatre, tots hem començat endreçant l'instrument en els grups de teatres locals d'aficionats. A partir d'aquella primera experiència teatral vaig començar a sentir el cuc del teatre i mira per on he acabat dedicant-m'hi professionalment. Si podies venir amb la barca del temps, amb el vent de llevant, amb la barca del temps. Com et diu el teu nom i somriu la ciutat, allunyat amic meu. Allunyat amic meu, si podies venir amb la barca del temps. Ell va morir l'any 85, jo en aquella època estava fent la meva formació musical i no estava a Espanya, malgrat que vaig ser una de les persones que va assistir al seu enterrament, però el meu debut professional, repeteixo, és l'any 90 i per tant ja feia 5 anys que el Salvador Espriu havia mort. La meva relació aquest any del centenari Espriu neix d'haver rebut l'encàrrec de dirigir la gala inaugural al Palau de la Música del que ha sigut la commemoració del centenari Salvador Espriu. A partir d'aquí vaig preparar un recital al Palau que va donar el tret de sortida a les celebracions de l'any Espriu i degut a això suposo que algunes altres persones han vinculat la meva persona a algú que pot acostar a un determinat tipus de lector o de públic a la figura de Salvador Espriu, cosa que faig amb molt d'interès. No sóc ni un especialista en Espriu, ni un biògraf, sóc un home de teatre que té en aquests moments la responsabilitat d'endreçar el Teatre Nacional de Catalunya, dic endreçar el que vull dir és programar-lo a partir d'aquesta propera temporada, i que ha tingut una relació amb Salvador Espriu molt vinculada a el fet d'haver inaugurat els actes d'homenatge i que aquest acte a Olot és un acte d'un enorme plaer per mi perquè m'ha permès reflexionar una mica amb més profunditat allò que vull transmetre aquest vespre als nostres assistents. Olot de la mà d'Espriu o Espriu de la mà d'Olot ens ha permès a nosaltres tres reflexionar una miqueta de què és el que volíem fer conjuntament aquest vespre. L'espectacle és una mena de xerrada a l'entorn de Salvador Espriu. Jo sóc la persona que fa una mica la semblança biogràfica i una certa aproximació als mecanismes que crec que és bo que tinguem al cap a l'hora de poder voler llegir Espriu. Per tant, hi ha una mena de xerrada que durarà a l'entorn d'uns 50 minuts, que estarà fragmentada per intervencions de la Sílvia Bell llegint els seus poemes i del Toti Soler amb alguns acompanyaments musicals que faran doncs, que la música i l'altíssima paraula poètica d'Espriu també convisquin amb aquesta semblança biogràfica del gran poeta. Ens estimàvem, un home i jo. Ell, la pluja. Jo, la terra. El meu home i jo. Ens estimàvem. Saps què és això? Un fill naixia d'aquell amor. No tingué ningú cura del meu fill, sinó jo. El rentava, el vestia, li cantava la son.
A la tarda d'un dia, que semblava com tots, l'home deixa la rella, ja no feia més solcs. L'han cridat a la guerra, tornaràs? Va dir no. Ara em quedo ben sola, car el fill se m'ha mort. He posat les escales amb el pes del bressol. A les golfes deixava la petita buidor. Llum plorada s'apaga a fontàries de por. Dins del fred es tenien un tancat cel de plor. Dintre i fora la casa, temps d'hivern. Cap claror. I demà serà encara una mica més fosc. I una mica més llum. L'acompanya la lluna. Thank you.